Senyors i senyores, benvinguts al concert del 25è aniversari de l'Orquestra Cambra Escola Ribes. Jo en primer lloc m'agradaria agrair a l'Hora de les Clarisses, la seva superior de la Ramadesa, i a la senyora Anna Castellanos, que és presidenta del Museu del Monestir, que ens hagi pogut, s'havia fet un espai tan magnífic per poder fer aquest concert. Penso que és un privilegi el poder escoltar un concert de música a l'església del Real Monestir de Santa Maria de Canalmes, una de les joies del món català i patrimoni de la humanitat. Aquesta església que es fa vostès va ser inaugurada el 3 de març de 1327. Si no està malament les comptes, són 683 anys, sense molt. O sigui, vull dir que el lloc és prou important. I crec que l'orquestra és mereixedora d'un homenatge com aquest. És una de les formacions musicals més cridada del nostre districte i, a més, sempre ha sigut una gran col·laboradora en tots els actes que fem al districte, entre ells el concert de Montpellier. Jo només voldria fer aquesta presentació i després, per parlar de l'orquestra, jo tenim aquí el de TV3, Oriol Vidal, que estic segur que ho farà molt més millor que jo. I, sisplau, Oriol Vidal, no vindrà a pensar-ho. Després del Parlament... Bona nit a tothom. Compromís, il·lusió, passió i sacrifici. Sense tot plegat és impossible celebrar 25 anys de res. I en aquest punt del camí arriba l'Orquestra de Cambra de Salvador Ribes, disposada a fer-nos vibrar una vegada més a través de la música, tot vital de tots els seus integrants. El petit miracle d'aquest quart de segle ha sorgit de la unió del somni amb la perseverança, el lligam entre el talent i la dedicació per polir-lo fins al moment brillant, de la complicitat entre mestre i alumne, en l'harmonia entre director i músic, una emoció compartida. En un pis del carrer Maria Barrientos, a les Corts, reconvertit en estudi musical, va començar aquest viatge. Era el 1985 i en els primers assajos i concerts, modestos, aficionats, feia falta treure les portes del pis per donar cabuda a instruments i públic. Avui l'orquestra fins i tot ha traspassat fronteres amb actuacions de l'estranger o en el marc d'escenaris tan il·lustres com el Saló dels Miralls del Liceu o aquest històric monestir, sense oblidar els concerts d'any nou al districte o la cita anual al Casal del Metge. Potser és la mostra més notable d'una evolució, d'un creixement, del qual tots els que heu acompanyat l'orquestra en un moment o un altre podeu estar orgullosos. Heu estat testimonis de tota una vida, des dels primers i difícils passos a la plenitud que porta la grandesa. I no és cap exageració, eh? L'orquestra ha passat fins a 3 generacions de la mateixa família, per exemple, i alguns dels components més veterans hi són des dels 5 anyets. Els lligams especials que han unit els seus membres, el caliu d'un mateix foc, expliquen aquesta fidelitat, aquesta abraçada perpètua. Singular pels seus orígens, la Salvador Ribes també és única per la innovació, la presència de la guitarra clàssica des del primer dia, com un repte per un mestre del violí que va voler donar cabuda a tots els seus deixebles. D'aquest desafiament només ha sorgit riquesa. Primer, per la textura tan peculiar que ha caracteritzat les interpretacions de l'orquestra, harmonies noves i adaptacions exigents i meticuloses, i després per una ingent creació de partitures inèdites amb nous diàlegs musicals, arranjaments i matisos carregats d'entitats, fins i tot en els tons més suaus. El repertori de l'orquestra supera avui les 200 peces, que es diu aviat, en una feinada que el Salvador ha comès amb un generós gener artesanal, com qui fa els vestits a mida, per entendre'ns. I això sí, amb la supervisió sempre de la Glòria, sempre i experta a l'hora de valorar composicions i execucions. De l'harmonia primera entre tots dos, nascuda en els dies de conservatori, ha sorgit també l'harmonia final que tots podem percebre. Però deixem que l'orquestra faci música. Com sempre, el tastet que avui ens oferirà per celebrar aquest triomf als 25 anys serà per a tots els gustos, música per a totes les orelles, com els agrada dir, amb un ventall de melodies que abarca des de la música clàssica, el rock, des de l'univers profund de les bandes sonores, els divertiments i els temes més populars. Prou paraules, doncs, és el moment del poquet, que els instants el vertigen,
la vibració de la música en directe. Gràcies a tots i que gaudim del concert de l'orquestra Feliços 25 i per molts anys, molt reconeixement. Aquest any el títol de Josep seria per al senyor Salvador Ribas, el títol personal. I jo demanaria al senyor Salvador Ribas que vingui i fes el títol.
estiguem nosaltres avui aquí tots plegats. Ara sí, m'agradaria donar-li l'entrega d'aquesta placa commemorativa dels seus 25 anys. Salvador, és teva, és vostra, és de tots i espero que desitjo que per molts anys ens tornem a veure. Gràcies. A la nit, vespre, aquí, tots junts, que la veritat és que fa goig, eh, veure ple. Gràcies, eh? Bé, molt agraït a tothom, especialment a l'Ajuntament, per poder haver fet aquest concert, i anem a fer música. Gràcies a tothom.